Bon dia, titis, bon dia, tastelletes. El passat 17 de maig vaig anar al teatre amb alguns dels meus amics de la universitat. I quan dic alguns vull dir... 42. Ens ho vam passar genial. I l'obra que vam anar a veure, és a dir, de la qual parlarem ara mateix, és ni més ni menys que... Firefly. Perdoneu un moment, Un moment. Bé, ja posats, que ells mateixos expliquin què els hi va semblar. Bé, abans que res, anem a explicar-vos una mica sobre de què va Firefly. És una història sobre un grup de companys que perden la feina. A veure, no perden la feina, l'estan a punt de perdre. El cas és que ells, que són molt espavilats, creen la seva pròpia empresa per intentar salvar-se el cul. El tema és que l'empresa no és del tot normal. El loro és d'alimentació infantil. Sí, bueno, però una mica diferent. Els personatges decideixen agafar l'arba de mosca Bueno, de drosòfila melanogaster. i fer-ne papilletes. Vaja, una mica... Descabellat. Tasty. Innovador. Eco-friendly. Enginyós. Interessant. Nutritiu. Ectòpic? Fastigós. Però que sigui per canviar el món, A l'escenari de la Villa Ruel, on nosaltres vam anar, només hi havia una taula i 4 cadires. Però és que van aconseguir transmetre tant perquè el paper que feien els actors era boníssim. Sí, jo, en especial, si hagués de destacar una cosa, seria el ventall d'emocions que fan experimentar al públic tot al llarg de l'obra. És potser més cap al principi, que fan riure més I un humor ben trobat, vull dir, gent recurrent i que s'adapta molt bé a com són els personatges. I no és fins al final que potser la situació es torna una mica més tensa i un, sense donar-se compte, acaba ficat dintre d'una disputa que mantenen els personatges i arriba a ser fins i tot violent. Te'n recordes en aquell moment? Sense spoilers. És que a més, era molt natural perquè plantejava conflictes morals que tu et pots trobar al llarg de la teva vida i que a vegades no és tan fàcil seguir els teus ideals. Sí, no només això, sinó que a més les converses també eren superrealistes perquè eren molt picades, amb respostes superràpides i feia que fossin molt més espontànies. Sí, vull dir, la naturalitat brutal. Vale, sí, d'acord, molt natural, però de sobte et fan un canvi de temps i quasi no te n'adones. Però si estan molt ben trobats, un canvi d'il·luminació, un comentari en el moment oportú i de cop t'han passat dies, setmanes O anys. Sí, a mi els talls de temps em van encantar. És que precisament estaven tan ben fets que no ho semblaven, i això porta una fluïdesa a l'obra digna d'admiració. Sí, molt d'acord. Jo és una obra que recomanaria sobretot a gent adulta per anar amb amics i amb família. Sí, està bé això dels amics, perquè després dona molt tema de conversa i és un tema d'actualitat que està francament bé. Sí, i de fet nosaltres també ho vam viure molt perquè vam anar tota la classe tot junta i després l'endemà vam comentar, va estar molt bé. No, clar, i fins i tot nosaltres era més de l'àmbit de ciències, també és molt recomanable per això per qualsevol. Així que ja sabeu, sobretot aneu al teatre. Bona nit, titis! Bona nit, tastaulletes! I ara, mentre us subscriviu i escolliu el vídeo que veureu a continuació, jo, com a representant dels biòlegs humans de la Pompeu, us faré arribar a la nostra iniciativa. I és que si substituïm les larves de Drosophila melanogaster per alguna espècie de la família de les gallinàcies, gràcies a la presència dels gens Hox, aconseguirem una carn més proteica i suculenta. I per cert, la fila 7... I ara sí, bona nit titis, bona nit tastaulletes.